Jo no sé qui és la frase aquesta de Fafi, el seu moment al poeta d'aquesta cançó, una frase que realment ja és del substrat popular, per aquí és morir una mica, bé? A més de fer Liceu, a més de trobar-nos aquí, també fem cultura, també recordem i coneixem coses. I la segona... Blanca, una de les persones que sovint puja i ens explica coses entregant les flors. I flors també pel Jorge que dona el Roger, que cada vegada no hi correm. Però per fi, ah, sí, m'agrada. Bé, doncs, aquesta està l'actuació d'avui, la 141. En Roger sempre puja per explicar-nos coses. Abans he esmentat la temporada. Suposo que